De quina manera? En sèrio? Però per què? No m'enredes, eh? Així? No, si pot ser que sí, que tingui raó, però no seré jo qui s'hi engresqui. És fàcil les mosques, saps? Mosques de colors. I què dius que com? Vols dir que tant? Ah, impossible. No m'ho crec. I tota, tota! No et passis, home. Seria cosa de locos. Ah, sí? Així, així? No, si pot ser que sí, que tingui raó, però no seré jo qui s'hi engresqui. I és per si les mosques, saps? Mosques de colors. Tenim mosques blaves, també n'hi ha de verdes, i n'hi ha de morades, roques o vermell, i hi ha mosquetes blanques, mosquetes ben negres, i com ens mosquegen, les por punyeteres. Són puntets de colors, volant disparats per l'habitació, bronzents minijets, minidart armats amb fibló. Mosques de colors, de tots els colors.